Bones, bones, bones! Benvinguts tots a un especial xerrant a la fresca. Estem aquí de nou, després de l'estiu, que ja va passar l'any passat. Segur. On el darrer... Segur que ha passat l'estiu. Sí, on el darrer programa el vam fer, recordem-ho, Joel, amb... El darrer programa? Sí. El darrer programa el vam fer amb l'Andrea, amb tots els col·laboradors, òbviament, de xerrant a la els fresca. tertulians. Sí. I avui és un especial, estem aquí a la FEMA, que és la fira de manga i anime d'aquí de Menorca, que han fet enguany amb l'Institut d'Estudis Lingüístics Baleàrics. de Balears. I bueno, ens han convidat aquí a fer el podcast i hem decidit, per què no fem un especial, ja que hi som, xerrant a la fresca, venim aquí en cocarrosses, 4 micros, i xerram amb la gent sobre anime, que són coses que ens agrada molt, sobretot a nosaltres, que ens dutxem poc, no? I la majoria pues, llegim, no m'inclues dins aquesta categoria, però sí, molta gent llegeix aquí mangas i mira animes, no? Realment sé que llegeix perquè me mira animes doblats. El problema de veure animes doblats és que veus només la meitat. Bueno, és a manco, no? Sí. Puc fer aquestes bromes? Quedi clar. Vale, bueno, primer de tot, presentam aquí, tenim en Joel, com sempre, vale? J. Denis. Hello. Na Yami, que té una cafeteria a Forners, si voleu anar, es diu Cafeteria Yami. Ja està l'espam, yeah. Naina Panda, que la tenim a Res, també. També fa streaming a Twitch. Na Yami també, per cert, la podeu seguir. Després tenim en Andrea, en Monchico, que també fa streaming, i és col·laborador també de Mac. I, bueno, en Joel també fa streaming, i jo, Mollo 4, manteniu també amb streaming a Twitch, si no voleu seguir, ja ho sabeu, vale? És l'únic spam que faré. I és de súper, si voleu anar a comprar, a Llorenç. Aquí davant. El teniu a prop, almenys, eh? Sí. És algo. Pues res, anem començant, si voleu. Sí, anem començant. Jo només tenia que dir, jo comentaré un poc damunt, intentaré pues, organitzar un poc les idees de cada col·laborador i a més comentaré damunt de això, ¿vale? Jo crec que tinc un poc d'experiència en anime, no gaire en manga, però bueno, anirem veient quina experiència tenim cada un. En Joel crec que poquita ara mateix. No. Duras declaraciones. Bueno, aquí tenim 3 expertes, ¿vale? 3 que queda curt expertes, eh? I que ens venen a contar pues, 4 cosetes. Començant, no sé qui vol començar a vosaltres 3 o començar a xerrar. Sí, que crec que tenen 2 animes cada una, no? Crec que no ho havíem comentat, però la idea d'aquest podcast, com que tenim que xerrar amb molta gent i tenim només una horeta, farem alguna senzill. Us dedicarem cada un de nosaltres a recomanar animes, mangas, qualsevol cosa de cultura japonesa que ens agradi i de nou, el mateix en les persones que xerrin. Tenim convidats bastant especials per aquí que després faran les seves xerrades, així que deixarem que es presentin ells un peleu per damunt, però després si voleu saber més sobre ells, teniu les xerradetes, que ja xerrarem d'ells. Així que, per què començam? Qui vol començar a recomanar cosetes? Si no ho dic jo, Res, ja. Vale, vinga, va. Dale. Enceneu els micros, porfi. Sí, estan encesos. Jo només hi ha que dir, ara que ve l'oportunitat de tenir la fèria que en anime, i fa res, pues, es va morir tothom, ho sabem, aquí a Toriyama, vale? Descansem. Tothom el coneix per Bola de Drac, òbviament, El Doctor és el seu Slump. més famós, Dragon Ball, però també ha fet Dragon Quest, la sèrie de videojocs, i també tenim Dragon Quest, Akira Toriyama? No ho sabia. Sí. Ja està, ja m'acabo bé. Dragon Quest d'una Akira Toriyama. Narale, Doctor Slump. Narale també, Doctor Slump, que a més va fer un dels primers crossovers de la història, no? A un anime, que va ser Bola de Drac i Doctor Slump, en Narale, que va estar guapíssim. Sí. Veig que avui seràs dia que me senti més incult. Bueno, jo de petit, ja que dic que vaig mirar poc, de petit, Bola de Drac, després ja un poc més gros sí que ja vaig mirar més, i en català, poquito, ¿vale? En castellà un poc més, però en català vaig mirar poquet. Fins que el vaig descobrir i vaig dir, hòstia, el doblatge és molt més bo, òbviament. És que el que té doblatge en català és que com que es fa menys, sembla, almenys jo de moment m'ha donat la sensació que es cura més, o sigui, que es cuida més. Sí. Jo crec que no he vist mai cap doblatge en català que hagi dit... És que crec que en català K3, que era antes, no? Feien tots els animes, ho van fer molt bé, tio. Ho van traduir increïble. A la Universitat de Sabadell, que és de les millors de traducció en japonès a Espanya. Jo ho diré, i me sap greu, però
Dragon Ball, Inuyasha, One Piece, Shin-Chan, tots aquests 500 voltes en el doblatge en català, en el castellà, i Te puc explicar per què. Perquè Vale. en castellà no ho van traduir des japonès, ho van traduir des català. Per tant, és una segona traducció. increïble. Ostres. És que jo sí, mira animes que tens 5 anys, per tant. Espera, o sigui, el castellà, Actually. en castellà van copiar del català. Exacte, si t'hi fixes, hi ha molt pocs animes que no haguessin sortit en català, que sortiguessin en castellà. Tots ja havien sortit en català, quan Hòstia. ja van començar a posar 4, etc. Perquè ja van traduir el català, Menys no se van Pokémon. treure del japonès. Pokémon no. Bueno, pues No? Pokémon Crec que no. però té uno Ni de idea. 25. Sí. I començàvem amb les recomanacions, no? Moia, volies començar tu, has dit? Què és que mos vols recomanar avui? Jo recomanar, com a tal, el que estic veient ara, jo m'agrada molt dels animes d'esport, vale? I Yes. he vist Haikyuu, recomanada moltíssim, Sí. vale? Fa estona la vaig veure, però és Haikyuu. un anime de vòlei, Yes. és boníssima, Sí. vale? I a més té uns valors dins la sèrie que no sé, donen com a un instint de competitivitat més guai, més loable, no? Dins el que sol ser la competitivitat de la real, i te fa veure un poc els valors del esport diferents. Després, a part de Haikyuu, que m'encanta i té uns openings brutals, té unes cançons, la banda musical m'encanta, també els personatges, que diuen el pequeño gigante, no? Sí. Kageyama. Eso. Són guapitos, són guapitos. I Mm. a part de Haikyuu, també m'agradaria recomanar un que es diu Ahiro no Sora, Ui, aquest no el conec. sí, que és de bàsquet, vale? Este fit de bàsquet no és ni Kuroko ni Slam Dunk, però és un de diferent, que es diu Ahiro no Sora, i està molt guapo també de bàsquet. És un fiet que vol començar a jugar a bàsquet a un Arranques a moto? institut, vale? On no hi ha equipo i de repente el munten. Està Que guapo. guai. Que bona Iniciativa. pinta. Sí, Els valors de l'anime, eh? No digueu iniciativa, que m'emociono i trec els deus. Els deus, sí. No comencem amb la iniciativa, per favor, que s'hauria d'acabar. sí. Pues mira, curiosament, jo un dels animes que tenia pensats per recomanar també és d'esport. Sí? Sí. Copiau. Se viene. És un esport que no és tan reconegut, per dir-ho així, que és el patinatge sobre gel, Ostres, sí, que es diu Yuri on Ice, i aquí Nalia té una prim preciosa de Yuri on Ice, si la voleu. Compreu-li coses als artistes, per favor. Exacte. I bàsicament Yuri on Ice tracta sobre un atlet que es diu Yuri on Ice, vale, sí, té sentit. que bueno, el seu somni és ser patinador, no? I és com va aconseguint aquest somni de ser un patinador professional i reconegut, es presenta a competicions i té un entrenador que es diu Víctor, que, bueno, que és qui se dedica a entrenador i tal, i també hi ha més personatges, però és un anime que és molt polit, és preciós, vull dir, en el nivell d'animació és espectacular, jo me sembla que va quedar molt bé, van fer molt bona feina. Les cançons són també una barbaritat, vull dir, tot l'equip que ha fet feina en aquest anime, va, un 10, vull dir que us el recomano molt. I després l'altre que volia recomanar, la dislèxia, l'altre que volia recomanar es diu Given, que no és tan conegut, és Com un és? anime... Given? Given. Given. G-I-V-E-N. Given és molt bo, és un anime que va sobre... Bueno, és un grup musical, no? Els personatges estan dins un grup de rock i el protagonista és un músic, no? I és com la història seva i la història dels personatges, no? Que estan totes com entrellaçades i és un anime molt polit. És un anime de categoria... Vull dir, és musical i ça, però bueno, no és un anime que vagi de música tipus com els d'esports, que sí que van d'esport, que va més de les seves relacions personals. Més social, no? Sí, més... Sí. I també si us agraden els animes de Boys Love, Biel, Yaoi, el que sigui, pues pertanyen a aquesta categoria. Així que, eso. Espero que us agradin si ets a Boys i, bueno, Given, agafau els Kleenex.
Per què has dit això sobre un anime de yaoi, que això m'ha quedat clar? Què? Els animes yaois són els animes que traten sobre homosexualitat masculina. Sí, era una broma. Ah, vale. Pues eso, Given pertany a la categoria de yaoi i de fet, vull dir, podria fer 50.000 recomanacions d'aquesta categoria. Un anime que no miraré. És molt bo. Sí, és molt bo, però no ho miraré perquè Yuri on no... Ice, jo l'he vist No i m'agrada. sorprendentemente me va agradar. Se me va semblar un bon anime. Vull Ah, que dir, sí? Està guai. Masculinitat fràgil no, per favor, mollo. No és masculinitat fàcil, simplement no m'agrada. Tampoc me mira... Bueno, me va, que era me un va hombre. passar una vegada. Lo en Andrea, entendemos, em era va un dir, hombre, ja està. Quin te No, vaig Andrea dir? no, va ser un altre, ni Helena crec que va ser, no T'enfades, sé. mollo, tu. I era de fietes, que també eren lesbianes. Yuri. I, no, una altra, a una classe, i no sé, feien coses, saps? I Feien no me mola. coses. O sea, Com els catalanes que fem coses. no és per res en contra de res, perquè no, òbviament no, però Es Mollo fa somni en cancelado. sa vida m'avorria, aquest anime m'avorria. és fer un episodi de Xerrant a la fresca on en Molla no es cagui damunt i sobreexpliqui aquestes coses fent que quedi encara pitjor. Sí, no. Se posen recordar quan en Molla va dir no, un dia m'agradaria dur a gent famosa, en plan que mogui més gent que vosaltres. Va ser com, però a ver, Mollo! Mollo no le teme a nada, tu. No té por de No té filtres, res. aquest home. No té por de res. Ja No, però va, el gènere des yaoi té animes molt bons i, de fet, el públic majoritari des yaoi són dones. Dones heterosexuals, de fet, és la majoria, després estem la resta. Però la majoria són dones heterosexuals perquè és com que trobes un espai on hi ha moltes coses xungues, vale? O sigui, no saquemos lo que no és, però es veu que és un anime que tu dius, perquè a vegades veus animes on hi ha un al·lot i una al·lota, no? Que sense pare principal, i hi ha moltes coses tòxiques i molt patriarcals, i en aquest tipus d'anime no hi apareixen. Apareixen altres coses que... però almenys no hi ha això, no? I llavors és com que hi ha un gran públic femení per aquest motiu i solen estar escrits per dones, de fet. Vull dir, és com un anime de dones fet per dones, per dir-ho així, llavors és la majoria del públic, sí. Exactament, ai, no és una excepció. Algo molt fort que va dir per no haver-se posat els micros a boca. Realment Andrea ha dit dues recomanacions molt diferents, molt guais. Crec que són... Mira, ara està No, passant una aquí furgo va, de patrocinador. No, i més dins va mon pare i mon germà, saps? O sigui, Pues sí. Pues sí, Andrea, o sea, molt guai. Thank you. Yuri on Ice me l'apuntaré perquè deu ser guapo. Yuri on Ice és preciosa. Yuri on Ice és preciosa. I record que en Elia té una print preciosa de Yuri on Ice. Comprat-la. Sí, el recomano moltíssim. Vull dir, són d'aquests animes que dius, li han posat carinyo fent aquest anime. per cert, xerrant de Nalia, no Júlia. No, Júlia, estàs responsable de fer aquesta meravella de pòster. Sí. Eso, L'heu vist? És una pilotata. Important. passada. Sí, que jo l'estic tapant tampoc. Vull dir, Hola, És impressionant. és increïble. És que no sé, aquí es veu millor. Però sí, bé, si no... Espera, os lo pongo. Us lo poso en pantalla. Sí, està posant. Miren esto, és que Sí. és, Ai. És és preciós. increïble. Sí. Aprofita també per recordar que estem en directe i que hi ha gent en el xat, així Sí. que... Ai. Podem anar comentant. en el Moltíssimes xat, gràcies, Comú, per aquest És un follow col·lega i moltes meu, gràcies. hola, Comú. Ole, Grande. col·lega de... Serà de ser. Pues, Aina, no sé, què tens tu pensat per recomanar? Hola. Que mos mata el cartell de na Júlia. Esperemos que no. Bueno, jo venc a xerrar deixaré és que representa el meu imperi romà segon, vale? O sigui, és com el berserk de les dones, serà el segon, vale? El primer és Utena. Les al·lotes que han cantat abans, que l'han cantat superbé. Sí. Tant sos? Tens els micros? Sí. Tenc el micro encès. Ah, vale, pues my bad. Siga hablando, Pues siga hablando. pugem el volum, no és per res. Utena. Bé, venc dale. a xerrar d'Utena. Primer de tot, per què venc a xerrar d'Utena? Perquè crec que no la coneix prou gent, Dilo. and you should. És absolutament increïble, els dibuixos me semblen superpolits, perquè jo no recomanaré mai algo que no me sembli estètic, perquè tant jocs com animes, si el dibuix i tal no és estètic, no m'entra tant. Així que és Visita preciós. Instagram. Si buscant les coses polides, Utena és preciós. A part de que el dibuix és preciós i l'animació per ser dels 90s està xulíssima. Sí. Hola, papà d'en Mollo. El meu padrí, et sembla molt? Hòstia, com et semblen?
Bueno, pues història, a part de que és interessant, m'agrada molt perquè romp estereotips, ¿vale? Ja comença que és una al·lota que se presenta a l'institut nou amb l'uniforme d'al·lot. Va vestida, de, com diu ella, de príncep, perquè li ve de gust. I està molt guapa la tia. Queda espectacular. I comença ja rompent aquests estereotips, en plan, duc roba, perquè avui la directora va i li diu, escolta, per què vas vestida així? I ella treu el manual i li diu, vale, legalment no estic rompent normes perquè aquí no posa que jo no pugui dur roba de tio, perquè és roba. Ja a zones 90, imagina-vos el bot que era això, saps? O sigui, a zones 90 no era mut, i menys a Japó, saps què t'ho vull dir? A més, l'animació era supermoderna i superguapa. L'animació era una passada, per això us dic que l'animació per als 90 era una absoluta barbaritat. I el doblatge català una altra vegada. I la música, i el doblatge en català és una barbaritat. El disseny de personatges és espectacular. És que jo, te cagues encima, perdó. La gent ha fet uns cosplays d'Utena. Sí. Increïble. Després, la història és un poc... és rara, la sèrie. Hi ha episodis que te quedes un poc modo... what the fuck que està passant? Hi ha un episodi que un dels personatges es converteix en vaca perquè s'ha posat un penjoll d'una campana. Bueno, és molt random, no? Deus momento. Però és molt xulo perquè va com d'una al·lota, que és com la princesa de la rosa, vale? I qui guanya els combats d'espasa, com d'esgrima, és com guanya la promesa de la rosa i van passant coses i pugen a un castell que està del revés. Hi ha una música a picarra, bueno, és increïble. O sigui, mireu Utena, en sèrio, I'm not even joking. Al principi és raro. És molt raro. Que el mires i dius, és a dir, no us mireu un anime pensant que tot tindrà molt de sentit, que tindrà una línia temporal normal, perquè literalment no. També fa vots en el passat, t'apareixen personatges que no acabes d'entendre fins al final, però a qui li importa, és polit, hi ha música guai i és interessant. Who cares about the rest? Després, ben que xerrar del nostre Berserk. Aquí la meva companya sí que no va poder acabar de veure-la perquè és intensa. I es diu Nana. Per qui no conegui Nana, girl. Sobretot si és al·lota serà seu imperi romà. Nana. Nana. N-A-N-A. ¿Cómo suena? ¿No te suena? ¿Cómo suena? Sí. No me funes, por favor. ¿La has visto? A cacho sí. No la he visto entera, lo siento. Hay que verla. És que no de què va? Destruye vides. Sí. De què va? T'ha destruït la vida. Sí. Comença la sèrie... hi ha dues protagonistes que totes dues es diuen Nana, però la sèrie comença presentant-les per separat. Comencen primer per una nana, que jo li dic soft nana, perquè hi ha soft nana i edgy nana. Jo m'agrada edgy nana, of course, però comença per soft nana. I és una al·lota que es presenta i dona ja a entendre que ella té la percepció de que ha tingut una vida molt comú. Presenta un poc la seva vida, ha passat com tota la seva adolescència cercant aquell amor, i cae en manos de mucho hombre que no vale un duro. Happens, girls, happens. Però crec que empatitzes molt amb aquesta sèrie perquè és molt real. O sigui, no hi ha res de fantasia, no hi ha... O sigui, si història podria... No hi ha pensava, però no, justament. No. A Utena sí que hi ha bastanta bisexualitat, per exemple, el qual està molt guai. En plan, us dic, rompe estereotips de per tot. Nana ve més a que empatitzis. Xerra molt... Primer d'aquestes al·lotes, la història de Nana edgy és bastant dura, xerra d'orfandat, xerra molt de soledat, acaba xerrant també de depressió. Com dues al·lotes passen de l'adolescència cap a la maduresa i van passant per diferents coses, intenten com superar un poc aquestes coses de la seva vida que no els agradaven, i acaba turbio, acaba bastant turbio, acaba tocant temes d'aquests que crec que tothom en qualque moment s'hi ha pogut quedar, i després temes que en general al món passen. Acaba ben com problemes de drogues, hi ha abús, hi ha prostitució, hi ha etc. O sigui, és dura. És física o química però amb anime. No, tio, o sigui, ara sí que t'ho fun. O sigui, al·lotes podeu funar que t'ho muixat. Girl, te trobaré enemics. Te trobaré enemics. Què dius, tio? Obriu-li un fil a Twitter en el món. No, a més, hi ha música molt bona perquè la Nana Edgy té un grup de música, ella és cantant, i hi ha molta música durant la sèrie. Hi ha dos grupos que són Blast, que és el grup d'elles, Black Stones, i després hi ha un altre que és com Trapnest, que seria com es fan famosos a Tòquio, i és que era seu al·lot, va tocar amb ells, no us faré spoiler, just watch it, però és dura, és dura. I si la veus durant l'adolescència, com vaig fer jo amb 14 anys, te destrueix l'existència. Mare de Déu.
Sí, no, és que Nana, vull dir, a lo millor, la comparació, vull dir, he de treure la meva part de filòloga, vale? Que serveixi d'alguna cosa carrera, però Nana és un poc com Shakespeare, que tracta temes universals i que es mantenen en els temps, vull dir, que te pots sentir representat, passin els anys que passin, no? Vull Però dir, això t'ho destrueix perquè és que empatitzes molt. exacte, jo crec que és una sèrie molt bona per veure quan ets adolescent o quan estàs passant ja l'adolescència, perquè és com que realment te sents molt identificat amb els temes que tracta, i jo crec que és un anime que pots veure en 2024 i que segueixi sent igual de rellevant que quan va sortir. Són temes universals que afecten a molta gent, per Sí. tant empatitzes molt, i crec que les sèries on acabes empatitzant tant amb els personatges i la seva situació, per jo són els que més me toquen, perquè són els que d'aquí 20 anys recordaré. Sí. Per tant, m'ha semblat molt necessari presentar aquest anime si no l'heu vist. Sí. Guai. Yami, ¿tú qué te a dir? ¿Tens algo a recomanar? A ver, hace mucho que no veo anime, en plan, estuve muchos meses y un año sin ver anime. O sea, te duchas. Pero sí, me duchaba. Me duchaba, ahora he vuelto a recaer. Vale, vale. Mala decisión. Bueno, no, ahorro. Sí, está caro. Entonces, pues, estoy un poco recopilando, un poco... Voy por portadas. Si una portada me parece bien, pruebo de mirar el anime. Vale. I Jo con quins 15 animes años. molt vens a contar avui? Entonces tengo dos. Uno lo estoy intentando terminar. Son animes súper cortitos, en plan que se puede ver en un día o menos. Uno sería el más corto que he visto, Bad Witch. O no, Bad Witch, no, perdón. Burn the Witch. Burn the eso. Witch. Eso, Burn- eso. Burn the Vale, Witch. ok, me voy. Me voy a Molt dormir bé. cada día a las 2 de la mañana mirando anime. Así Quema que la bruja, I ¿no? understand. Literal. Burn. Burn. De quemar. Así, Quema la bruja. había entendido. Ah, Qué mala bruja. También tengo el manga. Perdón. Y bueno, eso, es como... Están en Londres, creo, no recordar. Y es en plan, tiene su grupito de brujas que van haciendo misiones y ayudando a los humanos. Porque básicamente hay como dragones y gente malvada y esas vainas. Entonces, y esas vainas, o sea, es lo que hay. Entonces ahí está, o sea, son dos, sobre todo las protagonistas, que van con su escoba, que es como un dragón. Ostras. Y Epa. como hay dragones que atacan a la ciudad y És esas un poc vainas. Halloween vibes, no? Un poc... Pero no muy Halloween darks. No es muy darks. Vale, vale, vale. Pero bueno, entonces está entretenida por ser 5 capítulos, creo que son, o 4. O sea, súper cortito, pero... És Yo Halloween vi coquet. 4. Halloween coquet. És Halloween Puede coquet. ser, puede ser. No lo es. Vaya Pero bueno. mezcla, ¿no? Y Quina esa es como mezcla. el paseíto del anime en plan chill, ¿sabes? Y después ahora me estoy viendo Infinite Dendrogram. Dendro. Que aquest es queixarà antes que era de realitat virtual, no? Sí, tipo SAO, o sea, es tipo SAO. Buah, això O sea, m'encanten básicamente, aquests. o sea, SAO. SAO. Sword Art Sword Art Online. Online. No he vist. Pena, ara m'havia emocionat. No, No, SAO Ho va no. pensar que era Sao i jo, mierda, gore, que guai. Vale, puede ser algún día. Però animes gores també n'hi ha, o sea... Sí. Sí. Començam? No, no. Aquí nos animamos. O sigui, m'encanta. Te voy a encontrar algunos, ya me recomendarás, gracias. Bueno, Infinite, ¿de qué trata realmente? O sea, básicamente empieza ya directamente, el pavo se coloca el casco y entra en el juego. Porque Vale. se lo acabo de comprar, ¿vale? Lo típico. Y tienes ahí tu personaje, el prota es así un poco random, porque se mete mucho mentalmente en el juego, por lo que tu personaje en este anime, en este juego, tiene un arma que te la dan cuando subes un poquito de nivel o cuando lo necesitas. Y este a nivel 0 ya necesita el arma y pues sale una loli ¿Cómo? porque quiere que... La vemos, la vemos. Hay ¿Cómo no? fanservice? Un poco, Me mola pero no mucho, mucho. pero vale. Pero bueno, eso, o sea, aparece la loli porque él básicamente, el arma sale de tu cabeza. Si tú, por ejemplo, eres como súper tímido, te va a salir un tipo de arma. Vale. Si eres mala gente, vas a ser malo en el juego, aunque no quieras. Y cosas así. Entonces, tienes que ir subiendo de nivel, el arma evoluciona, todo eso. O sea, depende de la persona, pues le saldrá una Claro, espada más hay larga un- o más corta, ¿no? Eso. Sí, básicamente. Mollo, pots deixar-se tan hetero? Hay uno, Acab d'arribar, tio. hay Por uno aquí que tiene están una racha de alguien espada que que sí, ¿eh? flipas, ¿eh? Sí, ¿no? Y Hay ese algunos que tienen una está- espada increíble. Sí, ese tiene Ya, magia, ya, ya. magia suprema, ¿vale? Ojalá. Energia d'espasa También hay grossa. mecha, todo eso. Pero bueno, se usa magia y cada uno pues tiene No, pero- un tipo de loli que se imagina, por así decirlo.
y está entretenido. O sea, no es un super anime que digas, buah, me lo he fulminado en 2 días. Pero Chica, pero sí. ven a recomendar Es que Imperios estoy Romanos. no Vale, estoy vale. yo puesta últimamente en anime, lo siento. Yo literalmente A ver, me voy a dormir això cada día a m'agraden las els 2 de animes la mañana. curts. Yo miro mucho anime. Estan guapos els animes Són animes curts. curtos. Els animes curts estan guais. De fet, Això me mola, no? puc fer un incís d'un anime curt? Sí. Vale, hi ha un anime, per lo que després que diguin és que vols d'anime, no sé què, pues això hi ha un anime que m'ha ensenyat més de història mundial que en llibres, i es diu Italia. I no el coneix quasi ningú, però Italia és boníssim. Són capítols de 5 minuts. Dura 5 minuts cada capítol i cada personatge és un país. Llavors t'explica la història mundial a través dels personatges i és comèdia, vull dir, és risses, l'anime. I te'l veus superfàcil perquè són 5 minuts de capítol. I és caòtic increïblement, vull dir, és espectacular. Jo he rigut molt també a Itàlia. Jo un que vull recomanar també curtet, bueno, curtet, més o manco, també té pel·lis i tal. Sí. Es diu, és a Netflix, crec que és Violet Evergarden. Oh my god. És un anime increïble. Sí. He plorat molt I amb plores, aquest al anime. final He plorat és molt un amb drama, aquest anime. vamos, és Oh my un god. drama. Però estèticament és una Sí, és increïble. barbaritat. Sí, O sigui, brutal. it's so pretty. A Netflix hi I ha molt bons curtet, animes. És curtet, té 1 o 2 temporades, crec, i... Suficiente para hacerte llorar. Sí, i una pel·li o 2 també, i ja Sí. està. És que de fet a Netflix ara està en visió un que es diu Dungeon Meshi, Dragones i mazmorras, Ay, me lo Que empecé sí. a ver. molt bo. Està guai. És de Dragones en T i mazmorras, va sobre uns personatges, és un anime de D&D, vale? De Dungeons and Dragons, thank you. Mare de Déu. I llavors Recuerdos de Vietnam. estan a estan a una mazmorra, com es diu en català mazmorra? Masmorra. Masmorra, Sí. estan a una masmorra i llavors Tu, Dani. no tenen diners per pagar-se el menjar que te compraries pues, quan estàs jugant en D&D, no? O estàs jugant un videojoc, no? Te compres el teu menjar, la teva pasta i recarregues la teva vida. Bueno, pues ells no tenen aquests duros. Llavors s'han d'intentar menjar els monstres que van pillant per la masmorra, no? I és molt divertit i està molt ben fet i està guai. És que a Netflix hi ha molt bons animes, de fet. Saps quin és el meu problema? Netflix, pagau. Precisament Sí, us això és el meu estem problema a fent Netflix. anuncis. Que no fan més que pujar Give me the preu, no money. puc compartir res i justament ara que ja no el tenc, comencen a posar coses. És Ja. que Bueno, ho sempre vi mos Netflix quedarà... en majúscules i en negreta. Jo consumesc molt de Crunchyroll, la veritat. Que Molt és de què? com Crunchyroll, Sí, que és com... Sí. Jo crec que tothom té Crunchyroll d'aquí. No, Crec que jo estàs miro allà anime fora. FLV, però que no se n'enteri ningú. Que tens? Anime FLV. Ja, bueno, sos de pirates. O sea, no sos de One Piece, però vamos. No, Bueno, jo pirata soy la gente- pija que paga el No, no. Crunchyroll perquè Guiño, així me guiño. puc mirar els animes de temporada quan toca. I avui Sí. és dissabte de Solo Leveling. True, però aquest és coreano, que no mos entra. Però Que sí, Sopening com que és us entra, brutal, m'encanta la sí. cultura coreana, entra, també. entra. També entra. Sí. El que jo a Crunchyroll, per exemple, he descobert molt d'animes, dels darrers, que és bastant infantilet, però està guapo, m'encanta. Sí. I està sobre tecnologia i tal, es diu Doctor Stone. Ah, sí, Doctor Stone l'he Ni vist. idea. Està molt guapo, molt guai, entretingut. també recomanat. Hi ha un pot de fanservice, però està bé. Sí. Sí, sí, sí. A veure, xulos. jo m'ha semblat guai, o sea, han tret 6 animes top guapos. I això que me donin per... No? Bueno, tu ja vas fer el que vulguis. ¿Vas a recomendar animes? Sí, de fet, Jo he recomanat els meus. us recomanaré un anime no m'ho que esperava. m'ajuc pasta a que ningú d'aquí ha vist. Ningú. Epa. És un anime molt underground que de fet m'encantaria que aixequéssiu sa mà tots els públics, les persones que hi ha per aquí, si no Bandolero. l'heu vist. O sigui, tots els que no heu vist l'anime, aixequeu sa mà. És un anime que es diu Shingeki no Kyojin. Joder. ¿Cómo? No he entendido. No, és broma, jo ja ho he dit, no som la persona més... Vaig tenir la meva etapa de veure molt d'anime, però se me va cansar, perquè tinc un problema i és que veig molt ràpid els patrons. I què passa? Pues que els animes veig els patrons, així me veig venir el que passa i m'avorreix. Així que fa molt però- temps que no veig anime. En Shingeki Pues, això no me va el passar. Shingeki No no me passa el mateix, t'esperaria. però en Shingeki no me va passar. De Shingeki no l'he volgut recomanar perquè segur que qualcun xerra, però... Era broma, òbviament. Així que jo com que Shingeki Soc alternativa. anime per ser, tal vegada no us en pugui recomanar cap que no hagueu vist, el que vull recomanar-vos és un artista, un músic japonès que de fet vos ha fet l'opening de qualcun anime que segurament heu vist. De fet, en Nodox ja segurament l'ha vist perquè té una peça seva que és l'opening de Jujutsu Kaisen. Oh. Que, a part de que és una passada d'opening, no començava a xerrar de Jujutsu Kaisen. la persona que l'ha fet és un músic japonès molt bo, que jo m'encanta tot el que fa, que es diu IF, E-V-E. Me Té sona moltíssimes molt. cançons molt bones, òbviament, pues teniu Eve. Eve, o sigui, Eva però amb va.
és neva, no? Iva. Òbviament teniu Kai Kai Kitan, que és l'opening de Jujutsu Kaisen, per ser que és un temazo, però hi ha una cançó que m'encanta, n'hi ha dues que m'agrada molt, és una que es diu Insomnia i una altra que es diu Bokurano. Són dues cançons seves. Pensava que anaves a dir una altra cosa. Què? No, Boku no Pico no. No, per favor, ni ho mencioneu. Ha dit Bokurano. Boku jo. Vamos a evitar el tema. Són temardos. I de ver que totes les persones aquí que us agradi escoltar música, que esteu oberts a escoltar música nova, jo vos recomano moltíssim NIF. I jo me flipa. Me'l va recomanar un col·lega que tenia que estar aquí avui, però resulta que no se'n recordava que tenia un viatge, així que no hi és. Passa-t'ho bé, xaval. Sense bif. Alejandro, passeu bé. Almenys no perdia l'avió, no? Sí, m'ho va recomanar ell i de ver que estic encantat. Si voleu escoltar-ho, donar-li un ull, és brutal. Sí, és que, de fet, de música japonesa hi havia també un grup, però això ja és old school, ¿vale? Però es deia Mojis Moas, no sé pronunciar, però hi havia Manasama, que era un home que es vestia de Lolita, però de Gothic Lolita, no de Loli. A l'Olix Sykes, ara? Però Mojis Moa era un grup així de tipus música, ara no ho sabria definir, però bueno, era darks, ¿vale? I si eres gòtic en la meva edat i t'agrada l'anime, t'agradava aquest grup, ¿vale? Sí. Però està molt bé, la música japonesa és molt xula i després és qui s'ha fet superpopular, que antes en xerràvem, és que han fet l'opening de Mashle. Amo. Aquell anime, és que aquí no l'heu... Tu l'has vist, Jo no Mollo? l'he vist. Tio, no l'he mira, vist ni he jo me sentit l'acab l'opening. de mirar, el vaig acabar fa 2 dies, bueno, troc han de sortir més capítols nous. A jo l'humor no me flipa, no soc la persona que li agrada més l'humor de Camon, perquè quasi res me fa gràcia com a tal. Però, per exemple, Bobobo, que és un anime que és humor absurd, però és qui l'està fent sap que és absurd, o sigui, està fet intel·ligentment, Marshall és smooth, que dius, què collons està passant? Però és molt xistós perquè ve per algú, es meme ve d'algú, no sé, és com mirar Twitter, no? És com que saps que es meme ve d'algú, no? Està molt guapo. Està guai. I l'opening és Bueno, mirar Twitter a absolutament vegades pot increïble. ser un I ara poc... que l'Andrea ha dit això de Sí. que la música en japonès és increïble, Sí. m'he recordat uns quants de grupos que jo vaig escoltar durant bastanta estona a la meva època més Sí. emo, per així dir-ho, que són dos grupos que tal vegada vosaltres coneixereu. Un es diu, és el més conegut, diria, de rock japonès, que es diu One Ok Rock. Me sonen, sí. No el coneixeu? No. Pues és, això ja més, si vos agrada el rotllo grititos i aquestes coses, no sé si és el vostre rotllo. Grititos. Però si no és el vostre rotllo, tal vegada us agradi. Però Tio, és ja me brutal. fotia a Ja m'agrada. l'Sanamba, no, vull dir que m'agradarà. Increïble. Mira, es diu One Ok Rock, és el més típic troc d'aquest estil en japonès. això me I sona. després n'hi ha un que jo m'agrada molt, que vaig descobrir de potre, perquè YouTube és màgic. Tu a YouTube Sí. escoltes una cançó i de sobte te fot una altra. I Te dius, recomana "What?" coses. Tu estàs escoltant reggaeton bachatita bona i de sobte te fot Un grup visual frase, que i dius, sí. "What?" Anime hardcore. I hi ha una altra cançó que jo vaig descobrir, literalment, o sigui, com vaig descobrir aquesta cançó és brutal, però jo estic escoltant One Direction, estic escoltant Epa, The what? Story of My Life, i YouTube m'ha recomanat una cançó que es Story deia of my The Story life. is My Life, que és d'un Hola! grup que es diu My First Story, que també són japonesos, i és brutal. En general, el J-Rock, que és el gènere, jo Està molt guai. el gènere vos el recomano molt, perquè Sí. Està guai. és brutal. Sí, Ara- està xulo. Això sí, crec que ja han recomanat tots una coseta, ja donem la mitja horeta de podcast. Per el xat, en Torsidius pues, mos diu que vengo Epa. de mi Torta més amic aporte, meu. vean Fumetsu no Anata. Jo he llegit i dit fumar no mata, Hola a tots! que també, però Merci, Tor. però crec que sí que mata Tots un els poc. meus amics aquí apoyant l'extrema. Ole. Sois unos Jo reals. no he avisat. Sois unos reals. Perdona, però jo he jugat amb en Torcidius. Tu. Jo també. A Seven M'estimo Days més Die. això, no se'n recorda jo, però m'estimo. Vale, i de començar amb els... Sí, podem començar ja amb els convidats. convidats, no? Sí, no sé si s'ha pujar en Estel o... Sí, no, així, primer, ni n'està, no? Que du per allà qui una vulgui. estona asseguda. Estel, va pujar? Ole! Ah? No, ja puesto, tenim ja un que micro aquí de sobre. Hola, Hola. Hola, Estel, com estàs? molt bé, i vosaltres? Encantat. Bé, Igualment. Ah, mira. És un plaer tenir-te Sí. aquí. O sea, Ple és meu de venir. no, tu ets de Catalunya? Sí, de Barcelona. De Barcelona. Barcelona capital o...? Molins de Rei. Molins de Rei. Així, amb tot l'orgull, sí, Molins de Rei. Jo passava amb el tren. Està a 20 quilòmetres de Barcelona, Ah, bueno, tampoc, sí. no ens pensem. Està ni bé, idea fora. d'on és. Ai, sí, amb el tren. No me I sona. què tal? Com estàs? Bé, Bé? per haver-me llevat a les 4 del matí,
Prou digne. Com que a les 4, però... Amb aquest Perquè el vol sortir a d'hora i tot plegat, perquè home, ja que veníem, doncs volíem aprofitar, no venir just. Clar, i ja aprofites Menorca i ja veus... Home, ja veurem alguna cosa, no? Amb el dia que fa, pots Clar, aprofitar. exacte. Sí, no he contemplat que era estiu. Llavors Sí. passaré una mica de calor, però per la Si resta... vols pujar al toro, pots fer un poquet de patinatge per allà. Sí, el toro... Endavant. Bueno, pues- qui no el conegui, Nestol, és actriu de doblatge. Es pot presentar ella mateixa, Sí. si vols. Sí. Val. Em dic Estel Tort, tinc 31 anys i sóc actriu de doblatge, teatre musical i lo que se tercia. I ja està, poca cosa més. O sigui, tu fas doblatge en català, supos? O També, castellà, i en castellà. Treballem més en castellà perquè no hi ha tant, Vale. no hi ha tant de material encara. Vale. Ja Però que- estem batallant. I quines coses és fer més manco així que diguis, buah, Bueno, Galadriel, els anells de poder, que això Vale. és com carta de presentació, Galadriel, i que queda bé. La Chani a Dune, que ara teniu la 2 al cinema en castellà, però això, i què més, no sé. En aquests moments jo sempre em quedo en blanc, Ja, i no que no em saps surt què res. fer, no? Dius, Ni porto siquiera. 6 anys treballant cada dia? Sí, però ara mateix només em surten 2 projectes. Jo t'he reconegut per la cara, per ser germana d'en Falco, no Falco ni... Veus? Mira, He sentit això i què? No sé per què. sí, doncs bé, allà estava greu, aquella era... I d'anime en català en fas? O en... Sí, estem doblant una cosa que no es pot dir Vale. fins que no s'estreni, lo típic, i he fet poca cosa encara perquè, clar, jo quan vaig començar a treballar en doblatge l'anime en català havia mort. Ja. Vull dir, de cop ja no existia, ja no Va se'n ser un feia, moment molt trist trist. absoluta, Sí. exacte, Sí. estàvem tots de dol, i ara amb el nou Super 3 a mi m'ha enganxat de baixa, perquè em van operar les cordes vocals fa Què un dius? any i mig, sí, molt de divertit. De nòduls o de... 2 edemes. No. Meravella. Llavors, de fet, encara ara estic una miqueta ja cansada perquè porto tot el sant dia parlant, però això, aleshores, quan va començar el boom de l'anime en català, vaig tenir temps de fer la pel·lícula de My Hero Academia, Ostres! que vaig fer la Melissa, que només surt en aquella pel·lícula, ja m'han dit, ja m'han xivat, i res, després ja vaig agafar la baixa i poca cosa, i ara estic fent coses ja. I això com Ole. ho fas? O sigui, tu vas a un estudi com a tal o tu tens una productora darrere que t'ajuda, no sé com... No, això són- o te van cridant a tu com a autònom? Clar, o sigui, no som autònoms, ens fan Vale. com contracte, que això està per conveni, està regulat així, però sí, diguem que hi ha un director de doblatge Vale. que rep un producte i ell fa com un càsting o per fer proves, que a vegades també es fa que... I així comences també, no? Supos? Perquè o sigui, quan comences, quan és fet a les pertinents teòrica i tot, i Sí. tens el títol de trio de doblatge, o no sé com... Ja, és una com miqueta va més, això? és una mica Més més de manco? abstracte, però sí, pot ser. Comences fent càstings i supos que darrere hi ha... No, tota aquesta no, gent, de fet no. No? O sigui, per accedir al càsting t'ha de cridar el director i per tant el director t'ha de conèixer. Ah. Llavors, normalment a través de les escoles, avui en dia sol ser així, en el meu cas va ser una miqueta diferent, però diguem que els professors, que són directors en actiu normalment, o això seria l'ideal, et van donant com petites oportunitats un cop has acabat els estudis, de fer ambients, petits personatgets, i a partir d'aquí sí que has de passar per allò tan bonic d'anar a un estudi, no coneixes a ningú i anar-te presentant a la gent, hola, em dic tal, estic començant, i aleshores els directors, depèn de les ganes que tinguin, doncs et van dient, va, doncs vine un dia i et provem. Tu el primer dia quan t'entres ja intentes fer veu de locució, en plan, oh, hola, bones... No, al contrari. Doblajitis, que diuen. És millor que et sentin amb la teva veu, Normal. tal qual, i ells ja et situaran on toqui. Hi ha un consell que no faig més que sentir i m'agradaria que me diguessis abans si és real, que funciona, que recomanen molt anar a fer sala quan vols començar a fer Clar, això és un goig, doblatge. però ha estat molts anys en què no es podia fer per temes de privacitat i tot plegat. Ara s'està començant a poder tornar a fer, s'està arreglant d'alguna manera, és a dir, que a través del sindicat tu puguis apuntar-te i també depèn del producte i depèn del client. Hi ha clients que diuen no, és que jo no vull ningú extern a la producció que estigui veient. Amb els anells de poder t'asseguro que hagués sigut inviable que algú hagués entrat a fer sala, perquè hi havia una seguretat que estàvem tots cagats. O sigui, al final, per fer feina per companyies grosses tipus Marvel... No, clar, Anell de Poder, tot això segur que no, És que però t'encanta, productes sí. de Netflix i coses així
sí que deixen. Però mateix per anar a fer la feina en si, tinc entès que és que vosaltres realment veus just lo just per fer la feina vostra i gràcies. Però i lo justíssim, allò que dius, encara gràcies que l'estem fent, la feina, perquè si no... Però a més firmes contractes de confidencialitat molt... Que guai. Amenaçadors. Increïble. Sí, no, tranquil·litza moltíssim quan el primer dia de doblatge dels Anells de Poder baixa el cap de seguretat de l'estudi a dir-te si es cola alguna i sabem que és per tu, els fills dels teus fills seguiran pagant els fills de Tolkien. I jo, vale. Ostres. No diré res, És perdoneu-me. fàcil com amenacis de mort, per Perdón favor. por respirar. No, però sí que era bastant... Vull dir, la multa, si se't colava alguna cosa així, era molt heavy, clar. I en quant a formació, que xerrem un poquet d'això, què recomanes tu per començar a formar-te en doblatge? Ara mateix, amb el panorama de les intel·ligències artificials... Joder, no m'enxerris això, per favor, vull plorar. Sempre recomano el mateix. Muerta ChatGPT. Que és fer primer interpretació, teatre, i després prendre's el doblatge com una especialització, perquè jo trobo que el teatre et dona unes eines que després quan estàs al faristol és un altre tema. I això pren més sentit amb el món de la intel·ligència artificial perquè durant els 4 anys que tu estiguis estudiant interpretació veurem cap on va la cosa i si et val la pena o no pagar el dineral que val estudiar doblatge. Tu més manco saps quant te va costar en total? No, però a més, quan ho vaig fer jo, era una escola petita i els preus eren molt diferents, però ara... No te pot dir el que costa interpretació. Que vaig començar jo i encara no l'he acabat. Sí, jo he fet curs de locució. Vaig començar, no tinc nassos a acabar-lo. Jo crec que en el seu moment jo pagava 100 i pico al mes per una classe a la setmana i t'asseguro que ara mateix és molt més que això. Hombre, jo per un any d'interpretació vaig pagar 2.400 euros. Mare de Déu! Clar, i interpretació és un altre tema, eh? O sigui, jo quan vaig estudiar teatre musical pagava uns 5.000 euros l'any. Jo me vaig apuntar a un curs online que no faig més que sentir cada vegada que cerco informació, gent dient, no feu aquest curs en concret, el vaig pagar. Molt bé! No, és que me vaig apuntar i vaig començar a veure informació. Que digui la gent. Em va anar bé, m'ha donat les bases, que és algo, però vaja, m'ha costat 3.200 euros. I no l'he acabat. Estic plorant ara mateix, però és la que és. És que és molt car. 2 sous, Increïble. Si cobres bé. Però bueno, en quant a doblatge i aquestes coses, després fas una xerrada al final, així que te deixarem aquests temes per ser xerrada, no farem spoilers. Així que troc que seria bona idea que faguessis un palau el mateix que hem fet nosaltres, si hi ha qualque sèrie, qualque anime, qualque música que vulguis. Me n'he perdut algun, però ja n'he sentit uns quants que ja m'esteu prenent les recomanacions. És que clar, si anem així no puc dir res ja. Sí, que l'he dit jo, per si cas. No, era, o sigui, no, Yuri on Ice, Given, o sigui, tot aquest món, jo moro, caic. No sé, puc dir què estic veient ara. Jo ara estic veient Los diarios de la boticària, no sé si algú l'ha vist. Oh my god, don't even talk about it. M'he llegit totes manga, ara espero que m'atreguin capítols de manga nou perquè vaig dir, no puc esperar. Miro-lo. Oh my god. A mi m'ha passat amb alguns, he de dir, no puc esperar. Què es dius, anime? Los diarios de la boticària. I ho dic com si estigués doblat en castellà, però no està doblat, vull dir, està en original. Amo una Mahoma, o sigui... És meravellosa, aquesta protagonista és supercarismàtica, és fantàstica. De una boticària. Sí, té moltes coses, no sé com dir-ho. Sí, vull dir, no pots definir-ho amb un... Per meu gust no pots definir-ho amb un sol gènere, però és molt xulo, és molt xulo. Que guai. I molt xoujos, jo sóc molt de xoujos. O sigui, els meus mangas són de dir... De xoujos no, de xoujos. Això me l'han recomanat mogollon. Me diuen, a tu t'encantaria. Sí. És de la boticària? No, és de xoujos. Xoujos. Xoujos Bizarre Adventure. És molt llocore. Xojo no, xoujos. O sigui... El gènere de nenes, no? Molt entre cometes. Pensava que xerrava de jojos, també. No, jo jojo no. Gràcies. T'hem entès, aquest sector t'hem entès. No t'hem entès. Perdó. Vull dir, jo hi ha mangas que no els ensenyaria públicament perquè em fa vergonya, directament. Jo tampoc. El nivell d'ensucrament que llegeixo en aquell moment... Jo no xerrava d'ensucrament. Jo el nivell de toxicitat no el puc explicar. Clar, n'hi ha alguns jo t'entenc. Que et fa mal estar llegint allò i que t'estigui agradant. No és... Estic validant això. A girl and her Perquè també és cultura japonesa, saps? Sí, no, allò és terrible, però l'he vist. Sí, és terrible, però m'encanta. Jo no juig perquè he vist Junjou romàntica com a 3 vegades. Vull dir, no però, per
exemple, ara m'estic llegint un volum únic que es diu La meva experiència lesbiana amb la solitud, que està en català molt bo. i és molt xulo. Encara no l'he acabat. No, Vaig per la meitat. De fet, l'he començat a l'avió, però clar, com que dura res el trajecte... Sí. De fet, És molt guai. anireu el valor de dir un d'aquests guilty pleasures que xerrau. Home, ella ja n'ha dit un i és He greu, dicho uno i és Vosaltres- bastante grave, És molt greu, Que no, que jo també l'he vist, No, Jo puc fer una llista llarga, Junjou romàntica, Sekaiichi Hatsukoi, sigo? Jo faig un llamamiento, terribles. vale? I de Un Boys Love cridament també. a TV3, a Super 3, Endavant. que comencin sèries noves, no? Clar, Per I que favor, n'estan no tots venen, puguin eh? doblar Època de animes Sanime en nous català, tio. ja en venen. Hombre, per Sí? favor. Ja en ve. Que tu imagines Sí. Shingeki en També he català. de dir que Sí, Shingeki en català. Shingeki, ostres. El què? Shingeki en català seria molt èpic. Sí. Home, seria genial. Seria molt guai. Tu di què faries, estaves al sot d'esta? És aquell moment tan bonic en què us dic que no l'he vist. Oh! Jo vaig presenciar una combo del doblatge en castellà. Vaig Sí? fer sala amb el Marc Gómez, que és el meu millor amic, vull dir que era una miqueta curiós, la Laura Prats i el Jaume Aguiló. Vale. Sí, que estaven doblant la sèrie en castellà, però això fa molt, eh? O sigui, abans de que estudiés teatre musical, vull dir, jo potser tenia 19 anys. És molt Sí, xulo, sí. el doblatge de Shingeki. El doblatge en castellà està molt bé. Sí. No Els de l'he vist Shingeki ja mai, me va la agradar. veritat. Els de Shingeki me va agradar molt perquè li posaven molt de sentiment. Sí. És una sèrie que li has de posar aquest sentiment i que van fer molt bona feina. doblatges Jo asseguro en que en Marc castellà. Gómez s'hi ha deixat la Per veu. exemple, el doblatge de Dragon Ball és nefast. Però per de això. Shingeki, És que els de català estan superior. És- Els Està insults molt bé. d'en Vegeta. Depèn està molt de bé. com es prenen el producte, perquè Sí, a vegades clar. se'l prenen com a producte de tercera. I Onda això aquí no ho hem Vital, fet mai. és una Onda llàstima, Vital, sí. és un poc raro. Després, Diuen adaptacions, moia. després hi ha els de One Piece, que també és molt raro. Els de Shin-Chan també no me va agradar I de gaire en Shin-chan? castellà, Bueno, de Shin-chan, perquè eh? era com molt... Sí, exacte. Sí, sí. Correcte. Literal. Però, sí. Jo és que fa molt d'anys ara mateix que des de petita que me mirava l'anime en català, des de que es va morir aquell moment i ja vaig començar a veure-lo en japonès, Clar. Sí. no m'he mirat mai més anime amb algú que no sigui japonès, la Ai, jo veritat. sí, jo ara la que he tornat al Jo Super no. 3 ja Haikyuu, Que- És Guardià... que no tinc ni cable de tele a tele. T'ho Jo juro, m'estic mirant no tinc ni Inuyasha, cable de en tele català a una tele. altra vegada. Ui, no hi ha Clar, jo he sí, tornat a veure Inuyasha. Yu Yu I Hakusho la No fa- sé si ho puc dir, però pescula, me sap I- greu. i One Piece, jo estic I la fan tornant a veure sencera. One Piece. Sí, ho tornen a fer tot. Molt Tot. feliç. En el meu cas, Sí. Inuyasha va ser el primer anime que vaig veure sencer i va ser l'anime que me va ficar de cap a començar a veure anime en aquesta etapa. Sí, sí. I me recordo que va ser perquè el veia Super 3, Mhm. no feien més que Eres recapitar. 3XL en aquell moment, o sigui, Sí. podem 3XL recordar el era 3XL, genial. o sigui, I el era 3XL. increïble, Jo tio. veia Super 3 300 en ese moment. I encara me recordo que això, que no feien més que repetir capítols, jo me vaig emprenyar i va ser la primera vegada que vaig piratejar alguna cosa i la primera vegada que vaig veure un anime. Això no es diu, això no es diu. Perdona, un amic me va Secreto deixar del sumari. els DVDs d'Inuyasha. Un Un amic que es diu Steambert. No va ser per Emule. Sí, Jo, hòstia, m'ho un perill, jo eh? me'n record que també és un dels primers moments on jo vaig entrar a internet, vaig entrar dins 3xl.cat, vale? Hi havia un joc d'en Xinxan i és el primer joc que me vaig Els jocs viciar de 3XL, en la meva vida, els jocs eren però molt guais. viciar, però Girl. increïble. Me vaig Sí. passar sense grec. Quan I podies ses fer festes? test de quin personatge eres. Ai, Jo no vaig viure I'm tot just a això girl. perquè vam tenir internet molt tard a casa i em fa ràbia perquè jo al meu institut ningú li agradava ni el manga ni l'anime. No, es veu tampoc. Jo tampoc. I jo Eres estava rara. solíssima. Sí. I vaig acabar com... Va acabar sent com el meu guilty pleasure a qui no li explicava. O sigui, no ho compartia amb ningú i quan me'n vaig anar de l'institut vaig pensar ets l'única al món. O sigui, la gent normalment això no li agrada i apa, ben calladeta i allò que va quedar allà mort, com que el 3XL va acabar, jo ja no vaig tenir curiositat per seguir mirant res més i amb els anys va ser com vaig fer. Anem a deixar que surti el monstre una altra vegada. I parlo amb molta gent que trobava el suport en el 3XL, en els fòrums, i dic, jolín, jo per què? Això va Sí. passar Ho el hagués mateix pogut mantenir en viu. dues coses, amb això, amb l'anime, Sí. que més avant com mira, hi havia amics que sí que compartia, podia compartir i tal, i amb Sí. una cosa que no compartia, perquè en plan que t'ho quedaves per tu, Disney Channel, les sèries de Disney Jo Channel. em veia de Disney Jo era Channel. massa Jo m'ho mirava otaku, mogollon, tio. però no Na ho Lizzie compartia McGuire. després a l'institut i tal. Però Jo era m'ho massa mirava, otaku. Estaria enganxadíssim. O sigui, adolescent total, allà... Era un món. a Jo era Disney com, Channel. si no ets japonès, girl, no m'interessa, saps? Jo era molt Directament, otaku. estaves Sí, ja. sí, sí, era molt otaku. Però jo mirava molt d'anime també al Canal Plus, que era... com es deia? Jetix? Jetix. Animax?
Jetix. Okay. Els Jetix feien mogollon d'animes diferents. Era guai, Estia Jetix. doblats en castellà. A casa meva no pagàvem tele, la veritat. No, jo era aquests hàbits. Perquè els hàbits sí que ho tenien i els hàbits sí que allà ho mirava tot. Hi havia Jetix i Però Animax, que que eren no. molt guais. Sí. Feien Bleach. I Fox Kids antes. Fox Kids era Fox molt guai. Kids sí que hi havia animes Sí. i me'n recordo de molts d'animes boníssims, perquè també feien Pokémon per allà, feien... Sí, i a Clan TV, jo a Clan Sí. TV me vaig fumar pitxi com si no hi hagués un demà, no sé si l'heu vist. Sí, pitxi, pitxi, És un anime de Jo només sirenites. vaig veure el Super 3, però Sí. m'han parlat d'aquest anime i les seves adaptacions musicals. Jo la vaig veure ja Cristina, en ja. japonès, però. Sí. Jo la vaig veure per Clan TV. Jo tornava de casa... Era com veure un anime en castellà, Sí. o en No. japonès o en català, però en castellà Clar, a mi no, em era passava com igual. un poc De gatekeeper. fet, quan vaig veure Sakura i les cartes transparents, en el seu moment vaig dir, me'l poso en castellà, perquè no estàs acostumada al japonès, no sé Sí, què. jo sí. Vaig durar un capítol. Dic, no, no Same puc. amb Inuyasha. Japonès. Sí, el mateix. I quan el vaig començar encara no estaria, o no estaria del tot doblat encara en català, o jo no el trobava. Que Una- no el trobaves perquè hi ha No, fins al sí. capítol 300 i pico que és desdarrer en català, 100%. Puede ser, però en ese moment no el veia. També t'estic xerrant de 2012, una cosa així, saps? Sí, sí. Perquè Uf. tenia internet i donar gràcies. I això, vaig començar, el vaig trobar en castellà, vaig començar a veure, me'n recordo la sensació que allà tenia un calfred, no? I fas, ui! I el primer vaig fer això, cercar-lo en El 2012 Ja ja hi començo era a tot. A Perquè part- jo no el vaig acabar abans. En el cas de Sakura, vull dir, el Kero té una veu adorable i moníssima. Sí. No sé si l'heu sentit en castellà, però en No. castellà és un home Sí. fent accent mexicà. Què? Ai, és que pasa, hablas güey? todo el rato. I fas, Mamat. en quin moment us heu pres aquesta llicència? Per què? O Kero mexicano. us esteu rient directament del producte? És igual que Nusop. Nusop de One Piece Sí? fa com si fos el qui te fa un kebab. O sigui, Ah, en sèrio? en Li fan castellà accent? el fa Hòstia. amb accent musulmà. Ah, vaja. Bueno, Molt heu ser vist en musulmà Doraemon increïble. en mallorquí? És increïble. En Doraemon, o sigui, en Doraemon, amb veu castellana i catalana, té una veu suau, que diries, bueno, li pega, no? Però és que en mallorquí és el casquet volador, saps? Vull dir, sembla que es fuma ducados un darrere l'altre, és increïble. Ai, ara vull veure això. Sí, sí. I en Queroro. Oh my god, Ai, jo en, Queroro no el en suportava. mallorquí És era una cosa, jo increïble. me mirava per la risa perquè van començar a posar també anime a IB3 i van decidir Sí. pues que no estava prou bé, és que ja estava fet en català, han dit anava a fer-lo en mallorquí amb accent, el qual em va fa gràcia, però no valia un Amb duro. el tema dels accents dialectals, l'any Sí. passat en Mutsuda, que va venir per aquí, Sí. ho comentava, Mhm. que ell el que li fa por amb el tema de doblar en català i incloure més dialectes, dialecte balear, dialecte valencià, és que se mos assignin els personatges que són imbècils. Clar, Ah. és que amb els Anells de Poder ens ho van dir i redir moltes vegades un cop estrenada. De dir, clar, però per què no heu jugat amb els accents? I dius, vale, i aquí, o sigui, com es reparteix això? En quin Clar. moment decideixes que els elfs són Ciutadans. gironins, que no sé qui és... Clar, Una és mica com es complicat, reparteix? Bueno, és que de Seria fet, raro, És clar, quan comences a estudiar interpretació, depèn de quina escola hi vagis, però hi ha una assignatura que es diu dicció catalana, que llavors et mostren a parlar català i que no tinguis cap tipus d'accent El català del teu estàndard, poble no, diguem. i que puguis parlar en català de Catalunya, com estic fent jo ara mateix. I això es feia perquè... Mira com ha canviat. Això es feia perquè deien Bé, que no canviïs, no canviïs. quan feies una obra de teatre o una sèrie de televisió, si tu, per exemple, interpretaves una família i son pare xerrava en mallorquí, sa mare en valencià, el fill en ciutadellonc, pues, perdia un pot de credibilitat i no estaria tan cohesionat el tema familiar, per exemple. Llavors és com que tothom ha d'aprendre català estàndard, que no el xerra ni el tato, només el xerra pues, amb interpretació o el que sigui, no? Aquí els barcelonins de província de Barcelona més o menys sí que... Però està molt Estan de castellanitzat. ciutat, per exemple, Però saps què t'ho perquè vull dir? ma mare és Sí. de Banyoles, Vale, que és però del el que t'ho vull nord, dir i que ja tenim se te barreja. nota que Clar. ja tens un accent Hi ha més una una altra cosa, vegada, sí. tu És saps? Clar, com quan es- dobles poses un accent molt més neutre. Exacte, és un accent acadèmic, que jo li dic, perquè quan tu xerres, encara que xerris bastant a prop de l'estàndard, sempre hi ha unes coses, no? Sempre hi ha un... O sigui, és el català del llibre, igual que en castellà, també tenien dicció castellana, i s'aprenia el castellà del llibre, que tampoc el xerra ningú, perquè cada puesto té les seves coses. No el xerra ningú, no existeix. Exacte, és el Clar. literari que es diu. Igual és que Perquè acadèmic. després Quino. diguin que el català no sona natural perquè diem no sé què i no sé quantos, dius, però en castellà, anda que també... Igual que l'espanyol llatí,
tampoc és latino, tampoc és ni mexicà, ni argentí, No, ni res, tenen és un estàndard. neutre... Sí, com a un És com És de Disney, no? Bé, de fet, sí, antigament Sí. aquí es doblava amb un espanyol neutre genèric. Vull dir, Sí. es feies doblatge Sí. amb... I abans es deien les s'incloïa elles. Les pel·lícules clàssiques de Disney Ah, sona sí, més sí. latino per Sí, això. total. Hi havia un sí, estudi com un trobant mix. aquí i dona gràcies. Sí. Jo el que sé tantes estel, per exemple, els elfs, molaria molt que fos accent d'un de la Vall d'Aran i que quan ja en veus ja és en baranès, no? Ja vaig patir prou perquè ja van fer un català ben recargolat i pompós. Clar. Ja vaig patir prou dient segons quines frases que les havíem de dir superràpid i a sobre dic, a veure, per favor, això és impronunciable. Clar. I parlant en èlfic, ja està. Jo ja... En saps? No, però No hi havia sabies dir res en frases. èlfic? No, No. no. I Ni mira te'n que jo recordes, soc molt no? fan, però... Sí. No, Sorel, no, ara. no. Clar, en aquell Jo només moment. me'n És com recordo ara amb Mel, Dune. només. Amb Dune he hagut de parlar frément. No me'n recordo ara És mateix. impossible. Jo, No, no. amb Bèlfic només me recordo Melone, que és com amic. Teoria, ja està. No, no. Sorel ara és una forma de saludar, des World of Warcraft. Us podem dutxar, per favor? Per xat mos diuen un Shinichi salvatge en el fons de l'estream. Sí, pot ser, és per allà. De fet, ara que hem de xerrar amb en Estel i pujarà. Sí, pot pujar en Xini. Sí, vol, vaja. Òbviament. Sí. Però, sí, no sé, si mos pots recordar a quina hora tenies la xerrada avui cap Sí, vespre? avui tens una xerrada, no? No me'n recordo. A les 5 i pico, quarts de 6. Crec que és per aquí, no? Però no me'n Tinc el recordo cartell per ara. aquí. El teníeu en pantalla, el Quarts de cartell. 6, són les 5:30. 6:30 o alguna així, pot ser? 6:30 és la Quarts de pel·lícula. 6, quina hora Sí, són? Les 5 i mitja. Quarts de 6, 1, 2 o 3 quarts de 6. Depèn. Sí, és això, perquè els catalans feis Sí, matemàtiques. en plan, per què ho de dir ses Però hores? és molt fàcil. Difícil. Quan Per ho nosaltres entens és és molt natural. fàcil. Sí. vull dir, O sigui, tu Ei, quan... aquí no s'utilitza? No. No, aquí no, dos i a les mitja. 5 i mitja, i mitja i 5. I quart, menys quart. Sí. Però Punt. Sí. O sigui, Ah, boira. el sistema d'hores en Catalunya... Però és que una vegada ho entens, ja m'ho van explicar, d'una forma que ho vaig entendre molt bé. És quan tu tens un medidor per un litro, quan dius That's 2 a lot quarts of de math. litro, Sí. és mig litro. Llavors és com el que te falta com per arribar al litro, Sí, no? això és el que et diuen al col·le quan els estudiem. És el que Però- falta per arribar a l'hora següent. Però clar, Exacte. És que nosaltres és molt difícil Això són perquè de repente matemàtiques. és de pensar i dir, espera, com era Bueno, això? clar, perquè no ho teniu Has de canviar. natural, Hay que clar. pensar Ja. para darte la hora, Quan tío. correu de Catalunya me deien quedam aquí a 2:45, jo estic com... Merda. 4 i mitja. Arribant tard o arribant pres, perquè Exacte. no... a hora, O una o dic que l'altra. no. En tenia cosa de 5 i deia, aniré allà a les 4 per si cas. Arribaré 3 hores antes. No vaya a ser. Però sí, la xerrada la tens a les 5 i mitja, confirmo. Molt bé, a 2:45, perfecte. Antes de Nathan, un top 3 d'ànimes? No. No. No sabries dir? No puedo. No ho podeu fer. En català, bueno, En en català. català sí. Clar, és que ara Haikyuu està allà. Ara Vale. Haikyuu hi és. Pues Sí, Haikyuu. Haikyuu. Però sento que traeixo els meus inicis. Clar. Hòstia, en aquests moments... Fruits Bàsquet. Fruits Bàsquet. Oh. Ho he dit per fer feliç a la Cris. Oh, no girl, sé. Fruits Basket. Ai, és que Tinc la tots- col·lecció dels mangas nous que han tret gruixats. És que saps? són n'hi ha- preciosos, és ho estàvem comentant abans. Sí, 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 Jo tenia sí. l'antiga. I'm obsessed. I no sé, Yu Yu Hakusho també m'agradava Oh! molt. Sakura, bueno, és que clar, és que si no dic Sakura. Sakura, que Clamp avui en he complert general. un somni cantant-lo, és que... Clamp en general. És que tot, no em feu triar. Yu Yu 3XL és un Hakusho. bloc. Detectiu Sí, Haikyuu, Conan. Guardians i 3XL com a bloc. Vale. Ai, ai. Vale. I ja Me està. sembla bé. Ho prenem per bo. Sí. Pues idò, esteu si te sembla bé, I tant. deixarem per aquí. Molt bé, doncs no moltes just a temps. gràcies. I moltes gràcies, ha estat un plaer. Igualment. Ja, Molt guai, molt dit. Avui Que cap vagi vespre molt traïs bé. temps per venir a xerrar. No, home, a la Vale. propera, quan vulgueu. Pues Adéu. moltíssimes gràcies, Estel. Gràcies, Ens Estel. veiem. I Nayami també se'n va, se'n quedarà. També el despedim. No, Moltes gràcies, Yami, per fer la Són teva les aportació, 3. guapíssima. Un aplaudiment tothom per totes dues, por fi. Adiós. Sí. Ai, coño, gràcies. Gràcies. Pues tenim encara un parell de persones més sense que us agradaria xerrar. No sé si voleu pujar totes dues. Sí, que poden som pujar els tots dos. Poden pujar en Tenim Xini. Anna Vale. Nodox i Anna Nodox. Sí, fem una colada. Sí. Vale. Tenim per aquí dos experts en anime. Hola. Però no passa no passa res, després t'ho cobram. I tenim per aquí Nan Shinichi. Shinipon, Tenim unes els bones. reds. Shinipon, no? Bon, Els vaig reds. canviant, depèn Sí. dels moments, la veritat. Sí, sí.
Expert en anime i artista. I dos perdó. ciutadans de artista pura jo no, cepa. gaire. Em toca. Sí, em toca. Dos ciutadans, youtubers, els dos, Un intent, no? també estan dins del Direm món creadors de contingut, no? Instagram, sí. Dale, dale. Instagram, TikTok. Instagram, TikTok, Hola. YouTube i... No sé En si Xini més. sí que l'he vist molt de shorts, té Sí, molt de shorts. sí, penys. A Somos YouTube. otakus, claro que nos duchamos todos perfectamente. Ho vam fer El junts. nostre vidre I en estrella. Nodos també té mogollon de vídeos guapíssims de pintura i d'art. Sí, jo sóc Està molt un guapo. pesado per Instagram, No, no, està veritat. guapíssim. Sí que ho ets. Però sí que sóc. Gràcies, com que ho invites. No, però molt. Hi ha casa constant, al final és el que demanen. És el que hi ha, sí. sí. Mentre siguis passat però aportis alguna cosa, ja me sembla guai, saps? Està bé, toca. I no res, si us voleu presentar amb un flis per si gent que no vos conegui saber qui sou, on vos poden trobar, i després pues, la xarlita, vos Vinga. farem la pregunta difícil. Jo? Bé, jo @xinipon a tot els xerrets. Ho vaig trobar així, m'ha quedat bé el nom, perquè no sé, dic, no he de canviar res a cap red. Saps el típic que a vegades a Twitter poses un 0 o el Me que passa. Jo dic posar barra baixes. Punt I dic, bé, 24. Vaig pensar, bé, mesclaré, jo antes era Shinichi, vaig dir mesclaré Shini amb Japó i Nippon, pues Shinipon. Sembla Pinipon, però no té res a veure. No, sí, jo xerrant dels noms, jo encara flip que J. Dennis no estigués pillat a Twitch. És que el meu canal de Twitch és J. Dennis, ja. I ja. S'altres xarxes no. Però... És fàcil, però així, J. Denis, ala, vinga. Sí, ja t'ho parlo, vull dir, i aclarit. Sí, que al final te diuen Denis. Sí, o Joel. Sí. Jo l'he dit Dennis, sempre. Va, sí, què més? Bé, faig vídeos d'anime, figures, col·leccionisme. Ara he deixat més vídeos preparats aquestes setmanes perquè vam anar a Islàndia de viatge i vaig dir, bé, que és fàcil, agafes un àudio, fas un poquet així de planos de figures i ja tens un vídeo, no? Ensenyant trucos. Sí, però sí que m'agrada més fer vídeos de xerrant d'anime, recomanant i tal, o de curiositats, i quan tinc temps ho faig. Me van bastant bé, m'agraden bastant i no sé, molen. I vlogs per Japó també, no? Que vas anar la darrera vegada. Tinc el canal de YouTube que l'hem per fer, a part dels shorts, que penjo el mateix a totes les bandes, pues, també penges vídeos aquests llargs, vaig fer, no sé si van gravar 10 vlogs, vaig estar a Japó fa 2 mesos, n'he penjat 3, i bueno, a poc a poc anem... Jo me tens ganes de veure la sèrie, així que porfa, segueix pujant. Vaig molt lent, massa, no sé per què, però bueno. Jo avui m'ha sortit un short, un parraret, així. O sigui, m'ha sortit un short d'una figura Sí. Quin? d'una que anava en banyador. Anna Gatoro, que se la vaig comprar l'altre dia, sí. Sí, I li de pots repente, canviar. tio, li lleva la roba i diu, bueno, està millor així. Però faig un pot de conya perquè la gent comenti, perquè si no, no hi ha interacció. És que el partner no se guanya tot sol, tio. Bueno, És cercar els comentaris. Sí. Sí. Al final, Instagram, TikTok, i les dues aquestes, cercar els comentaris, cercar que gent te digui, però tio, que fots? típic virgen. Sí. Gràcies, m'has fet famós. En plan, però sí, gràcies per interactuar i que el vídeo vagi millor. Sí, és això. I bueno, sí, faré els vlogs de Japó que vaig anar, va estar superguai i no sé què més, xerro bastant de figures, sí, la veritat. Està guai, està molt guai, jo n'he vist Sí, uns quants. els de Japó estan superxulos. I allà, sí, allà vols guapos. No, de fet, de figures en qualque moment m'agradaria xerrar amb tu, però jo també m'agrada col·leccionar Sí? i m'agradaria demanar-te coses de figures, a veure si Vinga. me recomanes qualque marca decent. Que Sí, sempre sí, és sí. necessari que me caigui una figura i se'm va Abans, jo del que mires tu igual Marvel i això no, però jo què sé, anime el que vulguis. Ah, mira, no? I Nox? Jo te puc fer un dibuix de Marvel, si vols. Hòstia, quanto? Per favor. Pot ser de 2x2. Xerram de preu després. No, però sí, jo el que m'estic dedicant ara és en el món artístic, estic intentant pues, dur un poc a fer-me la meva carrera artística, en plan el següent Picasso de Ciutadella, bàsicament. Ho estic intentant. Següent Joan Miró, I eso, pues, redes socials soc Nodox, Nodo i 2X, i allà, pues, com ja han dit ells, estic en modo pesao, pujant reels i realment mostrant el meu procés artístic per a qualsevol que li pugui agradar el tema, i inclús a vegades hi ha gent que no li mola el tema, però li fa gràcia pues, com ho most i com ho dic, i ja està, pues, allà tens els vídeos que t'entretenen. L'altre dia, per exemple, va penjar un vídeo, jo vaig veure, que el tio pintava amb una esponja, Sí. que deia, no necessito tampoc comprar-me 50 pinzells i tal, puc Exacte. pintar amb açò, que m'ha costat menys d'un euro. 2 euros, Sí. literalment vaig anar a un bazar, la com, Sí. i era un vídeo promo de YouTube. Sí. Que és el tema de que la gent que no li agrada i tal vegada s'art i tot això. Ja me passa amb altres coses, justament s'art sí que m'agrada. Per exemple, a YouTube miro molt coses de metal·lúrgia, de gent forjant, és com...
Jo no forjaré mai un guinevet, però és molt divertit veure gent fer feina, fer coses. Homes musculosos. I justament tot en la forma que tens de fer-ho és... Da gustito, no sé, és com ho fas... N'hi ha molts d'aquests vídeos de gent que fas passes amb algo oxidat, de repente ho lleva i fa... Restaurando revólver antigo. Sí, no, però dic metal·lúrgia, com dic restauració, com dic fusteria, com dic tal... S'està posant super hetero la conversa, no sé ni què dir. És contingut aquest de veure homes. Però sí, és una cosa que jo m'agrada. Motores. Teta. Motores, gasolina. Músculos. No sé què portar, la veritat. Hombre sin camiseta, por alguna razón. Però sí. Con más tetas que yo. Wow. Però sí, vamos al grano. No sé si... Tu, Xini, supos que te costarà un palau més recomanar fer-nos un top. No sé si... Sí, així que si vols deixar un temps per pensar... Que pensi, igual no és el seu tema. Igual no és el teu tema, pensa un poc. Vinga, vale, pensa. Trabaja, plasma les paraules i Nodox. Si vols recomanar 2, 3 animes, música, el que vulguis. En plan, tu has dit que has mirat un anime, jo n'he mirat 2, bàsicament. Confirm. Però, confirma. No, sí, he mirat els més mainstream i és que tots mos gran, però aprofitant que estem aquí a la FEMA, que és en català, vull dir els millors animes en català que he vist mai, que ha estat Shin-chan i Doraemon. Diguilo. Realment, també és per la teva infància, però és que... I el debat de millor Nobita o Shin-chan? Xini se m'ha posat. No hi ha debat. God bless Shin-chan, no és igual. No discuto. En sèrio? Jo soc Team Doraemon. Jo Shin-chan. Vinga. Fa poc me vaig comprar un manga de Shin-chan i... Sonic Doraemon que m'agrada. Ets la primera persona que conec que manga. Érem a Norma Comics i me diu què tal si me compro un manga de Shin-chan, que n'hi haurà. Segur que no n'hi ha. I dic, ho demanarem. Em van trobar. I n'hi havia. Te l'obren d'un calaix. Secret. Sí, estaven amagats. A Norma Comics hi ha de tot, no? Sí, hi ha de tot. Jo quan vivia a Barcelona hi anava cada 2 dies. Te coneixen allà, no? Sí. És que és molt guai. Fa poc vaig anar a Palma a veure Sarlota, la senyora que està allà. Hola. I la vaig arrossegar un dels dies a totes les tendes que veiem. No sé on anava, no me'n record, però vaig passar per davant d'una tenda i vaig dir, bueno, adéu. No compraré res, som pobre, però tenen figuretes xules. Sí, està guai mirar. Això m'agrada molt mirar. Qualsevol botiga, o sigui, m'encanta mirar. L'únic que em fa vergonya... mirar perquè me mires per les figures i dic... Bueno, és que de fet, a Barcelona, la Norma Comics va obrir una tenda només de figuretes. Sí. Que és impressionant. Hi ha unes figures per un pastissar, però digués, si fos milionària m'ho gastava, perquè és que són un espectacle. Jo m'he comprat figures econòmiques d'aquesta tenda i a vegades fan rebajitas. Així que... És que treure-se pols però me jode la vida. Sí. Jo vaig anar a Galeries Maldà, vaig veure una figura de One Piece que valia uns... Ui, sí. 2.000 euros o alguna cosa així. Sí. I dic, bueno, esteu guapíssima, era així de grossa, saps? Però... Vas tornant 2.000 euros menys. Que te cobrin 2.000 euros per una peça... És que vosaltres també estem xerrant de figures high-end. O sigui, jo tinc una modesta col·lecció i no hi ha figures que m'hagin costat més de 100 euros. Si la més cara que tenc costa 90. I són xules. Vull dir, al final, òbviament, si vas a comprar figures que n'han empreses 5 i els han pintades a mà, òbviament te costaran 3.000 pavos. Però hi ha figures superxules. Mira, per Palma vaig veure una figura d'un dels meus còmics preferits, que és l'Obezno Arma X, i hi ha un Wolverine amb totes les sons, i eren 50 euros la figura i estava guapíssima. I la col·lecció que tinc jo és d'una col·lecció de Salvat, que no sé si heu comprat mai vosaltres, si us heu subscrit mai a alguna cosa així. Sí, la revista aquella que te donaven de sons, les figures... Arriba un moment que la revista aquí no arriba, per lo que sé, però te subscrius i t'arriben i tinc una col·lecció bastant xula i tu, les figures més cares d'aquella col·lecció trobo que eren 80 o 90 euros més cara i de normal eren 20 euros cada figura. Molt millor que la Superpop que t'entrava una braçoleta, tio. Sí. També, és una opció. Però sí, sigamos. Ja me fa por de venir al Lina en Xini, quina és la figura més cara que té. No, una de 300 euros de Nacero Chu. Bueno. Pensava que tindries un colco així. No, això no. Però bueno, a lo millor un qualque dia. Mi sueño húmedo es comprar un Stormtrooper a tamany real. O un Assassin's Creed d'aquest de... Ara tinc 2 sueños húmedos. Però és això. No, doncs, si vols seguir amb tu recomanació. Sí. Sí, era... Sí, en plan, la meva aportació. Sí, exacte, que no es fos si Shingeki, doncs me'n queden 2 més. No, una és
Paràsit, que es diu, que Hòstia. ojalà estigués en català per dir paràsit, però Paràsit. no se pot. Que és boníssima, m'ha encantat. I l'altra era Període Azul, exacte, Període Azul, que va realment de dibuix, Blue Period. exacte, que és curt, de 12 capítols, i és un que vol entrar a una acadèmia de dibuix per... Bueno, bàsicament el que estic fent jo, però un anime. És a Netflix, vull dir. És a Netflix, Ell és està- anime Netflix, ell només se mira Sí, Netflix jo, d'allà. si està doblat, jo tinc Escolta, que es llegir comença subtítols i per tal. alguna Exacte. No sé llegir, xat. Ahí està. Exacte. I aquest dos recomano, Paràsit i Període Azul. Parasite l'adaptaran a aquell drama. Epa! Sí, Que guai. Què és això? Quin drama. Sèrie coreana. La Parasite he vist anime, però no van fer una live action de Parasite, pot ser? sí, també. Sí? Què tal està? No l'he vista, però sé que hi és. Sí, sí. Ara en faran No, ni la veuré, no coreà, m'ha- que serà guapíssim. Jo això de live action vaig veure el live action de Yu Hakusho. Si vos agrada... No m'atreviria. No, No m'atreves Si us mai agrada a l'anime, veure no live us ho action. És molt Ja, diferent, no, sempre. Només he vist el de Death Note, vaig veure... No, No m'atreviria. I vaig dir, bueno, No m'atreviria. Hasta luego. No, t'has Suficient. espantós. No n'he vist I no. cap. No. no, però és això, és que tios live actions... Jo és que tinc ganes de veure ara des de One Piece, que justament Els de One Piece sí que no està l'he vist, molt però bé, pinta s'ha de molt dir. guapo, tio. Sí, sí. Em salten Yes. moltes coses, òbviament, Sí, no pot home. fer tot. Solo que em Però- va ratxar un sí, poc. Que si però- no tornaria amb ells, els dos, tio. Sí, sí, no Sí, tens temps. altres 2.000 episodis d'un live action, el mismo mono no en tens sectors temps. antes. I a més, Sí. no hi ha pasta en el món per fer un live Sí. action. Que no pots... No, però... Bueno, jo vaig veure els de Shingeki, els live action. Ai, Déu, sí, Tampoc joder. me atrevo. Vull Van morir-me. canviar tantes coses que va ser un... És que no m'he atrevit mai a mirar live. No he No vist facis, cap no facis. live action de cap Bueno, els de anime, Dragon així, Ball. No. Oh, És que no tenc el valor. No tenc el recuerdos valor. de És Vietnam. molt tio. dur. Sí, sí, flashbacks. Ostres. No, Hòstia, pas. O sigui, no es Sí. considera anime, però jo trobo que és pitjor live action que he vist. I diria que és pitjor que Dragon Ball Origins, i me sap molt de greu. Difícil. No, escucha. The Last Airbender. Què? The Last Airbender. Ah, hòstia. No l'he vist. Vale. Airbender. No l'he vist És- tampoc, però he vist trossos. Aquesta He vist sèrie? memes. Jo no he La vist sèrie, nada. és Però animació... la nova. No, La nova està bé. la nova pinta guai, però hi ha una pel·lícula que va fer en Sí, la pel·li. en vale. Xalai, no sé què, hòsties, Mm. no me'n recordo mai el nom, que la pel·li és infumable. L'ho dit, l'anime no és un anime per se, és una animació americana inspirada per anime, però la live action és... I mira Una que és cosa. bona, la Sí. sèrie. És de les Avatar, meves sèries per qui no ho preferides, Avatar, sí. sàpiga, És boníssima. la típica del Fiat que té És calvo. Fiat calvo, sí, és sí. un maestro de l'aire, hi ha diferents elements, està guai. Bueno, Xeni, us vols recomanar qualsuna Jo coseta? sí, vam... Si vols t'ho donar amb gèneros i mos vas dient. No, no, Està guapo, això. Pot ser que sàpigues Sí. tots els animes que existeixen. no, ni de conya, tio. No, de fet, això m'acosta molt veure un anime sense... M'ha d'enganxar bastant. Sí. O ha de ser curt, òbviament. Però un anime llarg, potser ara Hunter x Hunter l'estic mirant, Perquè això no ho has dit. i Jo també el l'he vaig vist començar... Bé, també, Fa un any que vaig començar Hunter x Hunter i ara l'he tornat a mirar i m'estic enganxat ja. Però sí, i de fet el recomanaria bastant. Quin és, com es diu? Hunter x Hunter. És molt Dios, bo. Hunter x Hunter. És Jo sóc molt bo. literal que no hi ha... La desaspiradora? Sí, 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 netejadores i pentinats. Sí, Sí. tenc una amiga que diu el mateix. Amb Sí. Ashley Ha. Però està superguapa. És rarita, perquè veus dos Fiats allà que tenen Sí. una força increïble. Amb 12 anys. Quilo. Lua. Sí, en no res. En Kilua. No, però hi ha moments molt bons i Sí. val molt la pena. Hi ha personatges molt xulos. Sí, és típic shonen, però està molt guapo. Té dissenys molt I a més, xulos. no sé si sortiran més temporades. Que va, perquè va acabar raro. diu que està acabant el manga, però jo crec que està tan malalt que no Ja. farà res més. No ho sé. Jo som estava de guapo, sa i que no va fer acabar. Sailor Moon. Mm. Hola, tu no ho sabíem. Ostres. Hi ha un cameo de na Sailor Moon a un tros de Hunter Sí? x Hunter. Sí. Hola. I també va un pot de tipus realitat virtual, perquè també entren dins un joc. Sí, el Grid Island, que realment és un puesto real. Sí, Diu. exacte. És Bueno, com spoiler. un teletransport Si no ho han ràpid. vist. Fan TP. Sí, Sí. literal. Me flipa aquell anime. Espècies, també. No sé, Sí, és molt raro. les formigues. Uah, aquell arc és les increïble. formigues És increïble. Uah, tio, m'agrada molt. Jo ara estic per allà, ara ja no sé com es diu, és de ses ueres que s'ha infiltrat dins la mansió i està posant com a portals. sí. No l'has Allà, acabat que- encara? No, l'estic mirant. T'encantarà. Buah, pues al final és Sí, no? Ara ho veuré. durillo. T'encantarà. D'aquí una setmana el tinc acabat, o menys. T'agradarà. Un ritme que dur. Està guapíssim. I A bé, més, és qui te vaig endevinar jo l'altre dia, per Instagram. sí, que també ho hem. És Rei de les formigues, sí, sí, sí. és boss final, Ho vaig diguéssim. posar un poc així per... I és Era fàcil. tutxíssim. Jo no sabia què putos era. Jo tampoc.
No, però si l'has vist és fàcil, sí. Sí. I no sé, així... N'hi ha un de temporada ara que es diu The Witch and the Beast. The Witch and the Beast. És de, bueno, com un mag i una bruixa, no, una bèstia, realment, que té una maldició que li ha posat una bruixa qualsevol, que no saben qui és, i la van cercant de poble en poble, jo què sé, són com a cazar recompenses, i van... Se d'escap? Se d'escap? No, ja sé, si això no ho has entès no és aquesta. Pot ser, és que me sona escap, però no sé. Bé, és una que és com una furra, realment, és una bèstia, és una lota. Vale, no ho és. No, la protagonista, i l'altra va amb un baúl darrere. Sí, és nou, ha sortit ara. Sí, és de temporada. I es va cercant per tot el món la bruixa que li ha posat la maledicció, perquè hi ha altres formes de rompre la maledicció. Una és aconseguint que te doni un beso al teu amor verdadero, diguéssim. L'altra és matant a la bruixa, crec. La Cenicienta. No, l'altra és que la bruixa la desfa així, i l'altra és donant un beso a la bruixa que t'ha posat la maledicció. Ostres! I va per tot intentant donar besos a la bruixa. No! Recordeu el que he dit Where is the consent? Recordeu el que he dit antes de que el meu problema en l'anime és que veig els patrons? Sí, ho has vist. Just antes t'anava a fer-te la broma de que li fa un beso a la bruixa. Sí, en el primer episodi ja pim-pam. Però està superguapo, és molt... A més té nigromància i aquestes coses. Hòstia. Cuenta con mi espada y con tu hermano. No! I després volia recomanar el meu preferit, que és Re:Zero, que és un anime unisekai, típic que és un protagonista que neix a un altre món i es reencarna, diguéssim, i aquest té la capacitat de que quan es mor fa com a... té punts de respawn i torna en el darrer punt de respawn. Vale, quan es mor. Com torna enrere en el temps. Però es pot guardar en plan... No, ho fan així... No sé, és com una maledicció també que té d'una bruixa i tornen el punt enrere. Me recorda molt a la pel·li aquella d'en Tom Cruise, de la guerra... Com es deia? No me'n recordo el nom. Que tenien trajes biònicos, també. Sí. Està Netflix, que també és un pel·lículon, tio. No me'n recordo el nom. Però sí, m'ha recordat el rotllo. Sí, que és com el dia de la marmota, que... Sí. El dia de la marmota, sí. El dia de la marmota és sort, Sí. Que se va morint i cada vegada que es mor torna allà mateix i té que tornar a fer tots sense els errors que havia fet fins... Literalment jugar a Dark Souls. Literal. Sí. Literalment. Sí. Jugar a Dark Souls no hit. Sí, no hit de què? Si hi ha respawn. No toques herbes i jugues. Però que te maten els bosses 700 vegades. Tu en els Dark Souls respires, adéu, ja està, ja has mort. Com toca. O sigui, no sé, tens alguna recomanació més, alguna cosa que... Així, no sé, digue'm un gènere. Jo volia obrir un debat. Bueno, Isekai. Re:Zero és un Isekai, però n'hi ha un que va sortir també fa poc, que és d'una màquina expendedora, que en els japonesos els encanten. No he tingut els ous de veure-la, només he vist memes, tio. No m'atreves que veure la màquina expendedora. És graciós a vegades, però... És que crec que és el tipus d'humor que no m'entrada per cap banda. Però bueno, és curiós, veure com una màquina expendedora fa protagonista un Isekai. Ho s'ha de veure. És una experiència única. Els agraden molt les màquines expendedores. Sí. De Gore, per exemple, que és un gènere que m'agrada. De Gore, per exemple. Elfen Lied. Segon anime que he vist en la meva vida. És increïble. Jo Gore no n'he vist gaires. Una passada. Sí que he llegit un manga de Gore que m'encanta, que és Museum. Museum. Té 3 tomos, de norma editorial, i va donar la sincèria que un és policia i hi ha una movida que flipes i l'han d'intentar agafar i rapten els seus familiars. Bé, és una locura. Però està molt guapo. I és Gore, però li tapes des coses a un i tot. Fantàstic. Not my stuff. Obrim el debat, volies tu fer mollo? Vinga, és un debat sobre els furros. Bueno. Hi ha un amic meu que diu que els furros són zoofílics tots. No, però... Què trobaves? És que hi ha graus dins els furros. Els furros vols dir els fans dels furros. El furro és... És que li agraden els furros. Allà donen serró. Allà diuen que sí, que el furro és zoofília. Però hi ha graus, o sigui, per exemple, hi havia un que es considera dins la categoria de furro, que es va fer molt popular en els 90 i principis dels 2000, que eren les catgirls. No, o sigui, són les alotetes amb les orejites de gatito i la cueta de moixó, vull dir, hi ha graus. Vull dir, exacte, de necos, exacte. I és com, vale, dic,
i ho pots entendre de qualque manera perquè és un humà, no? Però quan ja és un animal en si, jo sincerament ja no entro. Jo faig moltes bromes amb els furros, però també tinc que dir, una cosa és que t'agradi una sèrie, jo que sé, o un videojoc sobre un animal personificat i l'altre és que diguis saps? Clar, o sigui, perquè això t'anava a dir, punt jo hi ha límit, molt saps? d'animes que, per exemple, que van de mitologia, que ja és típic focs de Ninetales, saps? Que bàsicament és un tio sempre molt guapo, vamos a decirlo, i tenen ses ures i sa coa, però el seu cos és humà, i m'encanta, perquè van de mitologia i tal. Però després està el de... Com és aquell anime que és superfurro? Beastars? Sí, Beastars. Fuck my life. Són Sí, furros. es posa un poc més turbio. Hi ha límits, hi ha límits. Tot Hi ha furros. límits. Tot. Sí. Me l'he mirat, no us ho negaré, però... No sé què és més turbi, que sabeu tants d'animes No, jo no els he vist, no. Jo no m'ha cridat gens d'atenció. M'han xerrat d'ell una Del 2000, o sigui... No, al final em vas crear contingut i tal, ho veus, i vulguis o no. Però no... Això, hi ha una escala, no? Vull dir, tenim al principi que són això, les Neko Girls o coses d'aquestes que dius, bueno, vale, i després el que hi ha en plan, que ja sigui full furro, i després hi ha la part oscura donde no toca el sol, que són esquivant de furro en el salón del manga amb un cartel de brazos gratis, vale? Això és la part molt Ja, tio, Hi ha per fiats favor, petits que van de furro. Sí, No ho entenc. no sé. Potser no saben el que hi ha darrere. Però perquè som nosaltres, al final, adults que ho hem sexualitzat, però un fiat petit veu un personatge que és un animalet i pot pensar en Nibi, coses així, me disfràs Nibi i tal, i nosaltres, furros, deprevació, però es fiat aquell li sembla cute, saps? Va vestit d'animalet, no sé si sabies que em va por... No, per favor! No. Dios, quan vaig... Bé, Vaig a telefonar espeta, xaval. Bon Pokémon. Quan vam anar a Madrid, bé, no sé si exposant aquesta... Conta com a furro? O sea, tu si te disfraces de Pokémon, sí. Ets un furro? Depèn del disfraç. No. Si el fas bé, no? Exacte. Si demanes abrazos, sí. És a dir, si tu ho fas en modo de prevenció és una cosa, i l'altra és que jo ara me vengui de gust disfressant-me de Necomate perquè me surt d'escot. Òbviament, tu si te disfraces de Pokémon, tipus el que van fer Nillo Juan i en Canecro a darrere de Twitch Cap, allò no és de furro. Allò és espectacular. Però és que tots els Pokémon són animals en pelito, quasi. Per això. Clar. Clar, però almenys un motor i tal, i coses així, que entre claus, un clauer. És que clauer. Pokémon és una cosa, és la persona que es dedica a dissenyar Pokémons té un problema greu de drogadicció, diria jo. És com, una rata elèctrica i un destornillador. És un biòleg de ciència-ficció. O sea, real. Mollo, tens una exorcida. Sí, una fumada, tu. O sea, té que ser biòleg perquè té que entendre com són els animals, no? Sí. Un poc mecànic últimament també, Sí, que estàs moguda. I cristal·litzat ja avui en dia. Ui, pues sabeu qui és biòleg de debò? És creador de Bob Esponja. Sí. Sí, és biòleg. És Sí, submarinista biòleg marí, o no sé, o anar a estudiar davall de la Biòleg mà? marí, sí, Pues biòleg quin marí. biòleg que posa aigua dins la mà. I Com caragol diu miau. És que, no va estudiar gaire. És possible que hi hagi aigua dins la mà. Perquè hi ha zones on les diferents temperatures d'aigua creen és més densa que unes altres, però sí. no pots tenir una platja dins la mà, tio. Sí, de fet, hi ha platges submarines. Sí, que existeix. Existe. Tu com pots estar banyat i després banyar-te més? Mollo, he fet l'argument superior, t'he fet de hecho. No te tinc que explicar res més. Googlea, però és bé, vull dir, és possible, són les densitats d'aigua. Sí, el que no quadra és l'arenita, el de més. Ja. A so de que hi hagi una esponja que xerri, lo mismo. També, no? Però això. I el que un pop se digui calamardo, jo aquí ja se me desmunta tot també. És un calamar, no és un pop. No és un pop, però... És un calamar, que dius un pop. És un pop obercat. Jo se me desmunta. No té bec? Que el vegam, no? És que pensa que el bec el tenen baix no du calçons. tentacles. Bueno, no vull, sí, no vull. Tu roba, així. Menja seguent a la taula. Les meus estic desviant. I quan toca la falta travessera, amb el que toca la falta travessera. En sa boca. Però... L'està tocant amb flatulències o alguna Si l'altre estan per nosaltres, tothom d'aquí, així que trobo que hauríem de començar a fer un pensament. Sí, hem de dinar. Tenim que no plegar. Sí, jo també m'anava. Hi ha gana. No sé si teníeu alguna cosa més a dir, no, Docs? Sí, jo, superràpid, un pot d'espam, si me permets. No, però és de tema cultural, vull dir que sempre s'ha agraït, això. Que sí, benvingutíssim. Bueno, pagues micro, xinich. Pues, que ara en el centre d'art, que jo vaig allà a fer pintura, classe de pintura, pues estem organitzant una exposició que es diu Mitologia en blau, mitologia grega en blau,
que tracta de que cada un dels alumnes d'allà han fet el nostre quadre i tal, i en plan, s'abril hi haurà l'exposició aquesta, on ho podem anar allà a veure, a la sala de Xaccoll, i els interessats que us agradi un poc l'art o el que sigui, o vulgueu veure un quadre meu encara que sigui, me faria il·lusió, doncs allà el tindreu. Hi ha aquell quadre que me vas mostrar d'un personatge d'anime? Quin? No, Sailor Moon? aquest hi serà. Estava inspirat en mitologia grega. Ojo. Per Sí. Fantasia. Fantasia. Sí. A partir d'abril, a partir de quin dia es pot començar a anar? Serà a l'abril. No et sap dia... No, encara no. Estan firmant Però contracte. ja ho Arroba Nodox són 2 X i ho anunciaré tranquil·lament, sí. Sí. Tu, Geni, tens alguna cosa a dir? Algun poquet spam, encara que sigui? No, realment. No he de dir res així important. Miràs vlog de Japó, no? Sí, això estaria guai, no sé, si us agrada veure com el Japó o el que sigui, jo m'ho va encantar. I si ho voleu veure, doncs endavant. Shinipon, a YouTube, hi són. I si xerrant de viatges, també tens que penjar el vlog de Noruega, no? De Noruega, d'Islanda. Sí, també. Sí. Són col·legues, vull dir, tardam en penjar aquestes coses, vull dir, Però la dinàmica que veig amb els xinis poc. és repetida en jo, però prest hi serà el vlog, sí. I anem deixant d'aquí, no sé si voleu dir alguna coseta a vosaltres antes de... Aina, _panda. Jo tinc una pàgina també d'art que es diu Monchi Cozy i bueno, futurament hi haurà merch físic, així que... Ojo! D'Animal Crossing, sobretot. Sí, tenim un artista emergent aquí que està fent cosetes ja per en directe. És que, tio, no hi dono prou, però és que Menorca està plena d'artistes. Sí. No se'ls dona prou promoció. Està plena Ajuntaments, per favor, fes coses. Gràcies. Fem salon del manga, tio, aquí. I ja sabeu, així no esteu completament convidats sempre que vulgueu a MEC, com vulgueu venir a fer alguna cosa en comunitat, convidadíssim, vale? Gràcies per tot. I ja li he dit en Joel que el D&D me va encantar. Sí, va ser molt guai. Seria el primer dia i seguir-lo va estar increïble, m'ha agradat molt, tio. Però és que, de fet, xerrant de Salentus, encara tenim pendent penjar els dos darrers episodis. No vos jutge. Són tots iguals, tio. Qui vulgui veure Conquesta estarà a YouTube. Ja hi ha els 2 primers episodis, crec, o els 3 primers. Hi ha els 2, hi ha l'episodi 0 i els 3 primers. Això. I segurament aquest dimarts pugem els altres. Exacte. I això poc més, Olots, aquest especial... Jo no sé si tu vols dir que ets, que no has dit res, tu. Ja ho he dit. Ja ho he dit, jo som Mollo, 4 xarxes, els qui m'ho vulgui veure a Instagram, ho podeu veure per allà, soc bastant Twitch, ara sempre estic jugant 12 hores seguides. Sí, estic jugant... Jo vaig entrar a les 4 de la matinada a Twitch. Està fent unes 10-12 hores tot el dia de que dorms. A les 4 de la matinada vaig entrar a Twitch perquè no podia dormir. Hi havia Mollo literalment així. Que duia 14 hores de directe. És molt heavy el teu, tio. Tu, Lo d'Spalwar també. no sabia ni on era ja el Déu meu. És que t'ho juro, estaria jugant a un joc, saps? I me surt, Mollo està jugando a Rust. Es cap de no sé quantos, Mollo està jugando a Rust. Jo el que passa és que no m'ho molt en càmera, vale? Sí. Perquè la meva webcam està enfocada, que es veu molt bé l'habitació, vale? I jo normalment quan jugo m'estiro un poc enrere. Un poc? I tothom me diu, tio, te fotats les pales, però jo estic comodíssim. O sea, no us preocupeu, jo estic bé, vale? Quan estic jugant. Segur? Sí. És que, o sigui, la càmera així i el llit sense fer darrere és Mollo Cores. És Mollo Cores. Jo Mollo Prime. trobo a faltar l'època en què tenies sabata penjada d'un penjador. Ai. Increïble. Era True Mollo. True Mollo. Vale, i sí, per acabar, jo som en JDNI, JDNI xarxes, @JDNI en el resto de xarxes, i també, com els meus companys, faig streaming, així que res. Tu tens la frase presa ja? Sí. Ja ho És que té. som uns pangots. Tots mos trobàvem i estimem una fluida. Exacte. Has de fer stream. Resulta que som locutors. Pues, sí. Res, Alots, moltíssimes gràcies, Xini i Nodox, per venir aquí. Moltes gràcies també a Estel, que ja no hi és. Gràcies també a Netzalos de Menorca Sound per estar aquí aguantant aquesta xapa. I a tots els que esteu aquí, us record que és obligació vostra comprar coses en aquesta gent. No sé si vosaltres replegareu ja o si estareu pescant Jo ja me n'he d'anar. M'ho tenim que anar ja, però bueno, ara res, mentre repleguen, compreu-li coses. Compren coses. Que valgui la pena. Sí. I val la pena.
Així que res, moltes gràcies a tots, mos veiem molt prest, direm cosetes per xarxes, @mecmenorca i prestet començarem a fer coses, els hem de planejar, així que estigueu atents. Yes. Així que moltes gràcies a tots i hasta la pròxima. Bye. I perdoneu, xap, per no fer-vos cas, però és format podcast, vos estimem. Adéu! Ai, ciao, ciao, ciao.